Hola, m'agrada molt, com ja sabeu, fer activitat física i m'agrada molt caminar, nedar, però el meu temps lliure quasi tot el dedique així, al refugi de la protecció animal d'iniciativa. Intente cuidar-los, passejar-los, netejar-los, portar-los al vèter, en fi, que com vegeu així n'hi ha molta feina i és molt agradable perquè després ells te volen molt. Que passeu bon estiu. Adeu. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Check it out now, the funk soul brother. Right about now, the funk soul brother. Right about now. Yeah.
Ja. Hem preparat un circuit psicomotriu a casa. Ara, Sergi botarà els pals amb els dos peus. Ara rodejarà l'esterilla i botarà el banquet. Farà el zig-zag i ara farà zig-zag evitant els globus. Torna. Farà el zig-zag. I haurem acabat. M'encanta fer esport pels jardins de Xàtiva. Bones vacances! Hola, ja pleguem al final de curs. Ha sigut un curs un poquet estrany, no havíem fet les coses que volíem fer, però bueno, tots haveu treballat, tots haveu avançat i ara només queda passar-s'ho bé en estiu. No oblideu cada dia jugar, fer totes les activitats físiques que vos agraden. No oblideu això mai. I bueno, que bon estiu i que espere veure-vos a tots al curs que ve. Fins pronte.